que és evidentment una ciutat històrica, viva, activa, però amb unes deficiències claríssimes des del punt de vista urbanístic i des del punt de vista de l'organització general. El que voldríem que fos, i que sens dubte serà, és una gran capital del Mediterrani, és a dir, una ciutat oberta al mar i oberta a tot el que representa aquesta gran cultura mediterrània. El valor històric de la Barcelona medieval i de la Barcelona del segle XIX és un fet viu, no és un fet que estigui com a sota de la vida urbana, sinó que està al mateix nivell de la vida que en aquest moment s'està produint. Però al mateix temps, al costat de tot això, hi ha una activitat cap a la modernització i cap a la superació de les situacions reaccionàries i les situacions conservadores que fan que Barcelona tingui constantment aquesta alternativa història-futur, conservadorisme i progressió moderna. Barcelona és com una ressaca pel dematí, a les 6 del matí. A Barcelona es treballa massa. Barcelona és com una fulana.
Possiblement un dels pocs racons d'Europa on encara es pot fer una mica el salvatge. Una mica lletja, no? Però simpàtica. Barcelona ha aportat al llarg de la història coses molt positives en el món de l'urbanisme, en el món de l'arquitectura i fins i tot en el món del disseny. Barcelona el que té que fer és precisament insistir en les seves diferències i deixar una mica de banda les imitacions d'altres puestos. El que la coneix ja no l'oblida mai. Que xorrada.